L'especialització en diferents sectors productius ha sigut identificativa al llarg de la història de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Fins al segle XIX, esta zona, com pràcticament totes a Espanya, va viure del canvi dels seus fruits, però la revolució industrial encapçalada per Alcoi va seguir a la resta de poblacions, fent de l'interior alacantí una de les zones més industrialitzades del País Valencià. Tèxtil, paper i joguet són els tres principals productes que tradicionalment s'han produït a les comarques i tots tres han estat afectats per la crisi econòmica. Durant els darrers anys i davant la caiguda del consum intern derivat de la desaparició de la classe mitja, moltes empreses, independentment del seu sector, han hagut de recórrer a l'exportació i l'eixida a altres mercats per a evitar el tancament. Entre elles, les del sector joguetar, el més potent de la Foia de Castalla i que ha fet de les vendes en l'estranger el seu salvavides durant la crisi. Però l'any passat, la tendència a augmentar exportacions es va veure truncada, fins que este 2017 s'ha recuperat, superant el 4% d'Alacant i arribant al 12% en València. Les estadístiques són bones, qualsevol creixement, per xicotet que sigui, és bo, i bueno, estem manejant-se en unes xifres nacionals en quant al 4% i escaig, xifres que pugen fins al 6% i escaig dins de la Comunitat Valenciana. I bueno, com bé dius, bueno, el sector del joguet és un sector tradicionalment molt emotiu i molt reconegut des de la Comunitat Valenciana, sobretot en la província d'Alacant, i bueno, això són sempre bones notícies per al sector i per a l'economia en general. La majoria de les exportacions sempre es tradueix en més producte a vendre i aquest producte s'ha de fabricar. A veure, les empreses, pues, bueno, tenint en compte que són fabricants de joguets i que fabriquen durant tot l'any per vendre l'últim mes de l'any, pues, bueno, el que són els almacens sempre solen estar plens. De tota manera, pues, bueno, qualsevol increment sempre es nota en quant a la contractació de personal, en quant al sentiment general de les empreses. Més exportacions impliquen que les empreses estiguin més fora. Duem molts anys lluitant contra la desestacionalització i bueno, pues veiem que cada volta s'accentua més. Estem parlant de fa uns anys, potser era el 50% en l'últim mes. Venim ja d'un 2016 en el qual quasi el 60% es va vendre en les últimes 6 setmanes. Per tant, tendim a esperar-se sempre a última hora cada volta més i per tant l'estacionalitat està cada volta més marcada. El País Valencià, on es concentra un gran percentatge de la producció joguetera espanyola, és la segona regió exportadora d'aquests productes darrere de Catalunya, amb vora 30 milions d'euros en aquest concepte. Les dades ajuden al sector a reprendre la senda dels guanys reconquerida el 2015, després d'anys de pèrdues, i les noves dades d'exportacions fan pensar als joguetes espanyols en que 2017 pot ser un bon any per al sector. La Comunitat Valenciana ha recuperat el lideratge en l'exportació de joguets front a Catalunya, que era la que venia tenint-lo durant els últims 2 anys. Això des del nostre punt de vista de l'associació i des del producte que nosaltres treballem no és del tot cert. És a dir, bueno, pues, quan les estadístiques nacionals ixen, bueno, pues, es fan una sèrie de valoracions al respecte de certes categories de producte. El govern valora el joguet i clava dins del joguet altres productes que nosaltres no tenim en compte, com puguen ser videojocs o com puguen ser altre tipus de productes. Entonces, si pillem tota aquesta categoria que ha pillat el govern, entonces sí que pillem l'avantatge, sí que som líders en la Comunitat Valenciana. Però des del punt de vista del joguet tradicional, que és el que nosaltres defensem i el que nosaltres representem dins de l'associació, encara estem ahí, encara estem un poquet per darrere de la Comunitat Catalana. El principi d'any ha anat molt bé i això és un símptoma de com pot anar l'any. Ja vam estar parlant, si recordaràs, de la fira de Nuremberg, les expectatives eren molt, molt bones i van reflexant-se en totes les activitats que van fent les empreses, totes les accions que emprenen quant a exportació o fires, doncs, bueno, sempre intentes sondejar un poquet com han anat, què tal, quin ha sigut el nivell del contacte i, bueno, en general, totes les empreses han vingut molt contentes d'aquestes accions, la qual augura, pues, una bona campanya. Saps que, bueno, fins al final d'any no ho sabem, perquè venem del 60% de joguets en el mes de desembre. A pesar de la milloria dels indicadors, el sector joguetar continua aguditzant la tendència a que les seues vendes siguin més estacionalitzades que mai, cada volta més a prop del Nadal.